I vosaltres us penseu que el millor acompanyament per un milagre com aquest de la nostra terra es pot servir amb un got de plàstic? Però, a veure, si un palo és un palo, que a més dona una cervesa, i a més aquest got és biodegradable. Un got de vidre, com no? Un ple incommensurable tornar-la a tenir entre nosaltres. Però, disculpi-la. És el primer dia de feina i encara no sap a què servim, però li sap molt de greu. Bé, sí, me sap molt de greu. Me sap molt de greu. I et penses que amb un me sap molt de greu és a bé prou? I no. Anem a donar una volteta. Bé, jo venga, però a les 9 tenc que tornar a estar aquí perquè tinc ball pagès, no m'oblid. No, però... Veig? Naixés que, per exemple, se prepara un entrepà per esmorzar i podria embolicar-lo amb un paper de plata o en plàstic, però no. Ella emplea una carmanyola i quan se l'endú a casa seva la fa ben neteta per tornar-la a emplear el sant demà. Què t'apareix? Em sap molt de mal, si és que no tornarà a passar. Ja mira, no sigui, podria callar, però sempre exigeix que li serveixin sorxata sense canyeta, que per això té boca. Ja em perdonareu, M'hi esforçaré més, em sap molt de mal de veritat, però de tot cor li deman perdó de tot cor. Me perdona? Perdoneu. Alba podria llançar la llauna que acaba de veure enmig de la feixa com fa tothom, però no, ella la d'un sa mà has de trobar un contenidor groc i la llança. No tinc paraules, Alba! Em sap molt de mal! Dins els peixos de la mà hi ha plàstics. A les feixes nostres, enmig de les feixes, hi ha plàstics. Si fins i tot el got d'aigua que mos donen en el bar hi ha plàstics. És que... No veus que això és una illa i tot va a parar a la mà o dins el teu ventre? Que no m'entens? No, amiga, no es pot fer servir en vasos d'un sol ús. Ni bio, ni eco, ni un sancaret de punyetes que us volen fer creure.